Bon dia. Els agraïments estem donant-los tots iguals. Jo soc cuiner i primer és un orgull que hagin pensat en mi per apadrinar una fira com aquesta, perquè jo donant voltes pel món em dono compte que ens valoren a tot arreu i a vegades som els d'aquí que ens valorem els que menys. Jo tinc moltes anècdotes que m'han passat sobretot aquí i moltes vegades és que donem més valor al Kobe que ve de Japó, perquè devem pagar el bitllet de primera, que aquella vaca que ve de Girona o ve de Galícia. Jo trobo que aquestes fires i aquestes iniciatives el que donen és una mica el cara a cara amb els productors, sobretot els cuiners, i a la llarga jo crec que això s'obrirà als nens, a les escoles més del carrer, perquè jo penso que la pedagogia és importantíssima en aquestes fires. Jo el que m'agradaria dir en aquesta fira és que tenim que donar valor al valor. Moltes vegades no li donem valor a una poma o no li donem valor a que entres en un mercat i et trobes uns préssecs, com parlàvem, que et posen que són els últims préssecs. Hòstia, és bo saber que són els últims préssecs, que hi ha magranes, que comencen a haver-hi figues. Tot això moltes vegades es dona per suposat, però el problema és que no paguem un ofici. I aquest ofici és el que, en aquest tipus de fires, se li dona valor. Jo tinc una anècdota i jo em dedico molt a la cosa dels olis. I en un viatge d'un restaurant que assessorava a la Vall d'Aran, jo anava molt a la Vall d'Aran i anava passant per les carreteres, per carreteres marcades i tot, i vaig dir, hosti, pararé a totes les cooperatives d'oli i agafaré oli de totes les cooperatives des de Terrassa, perquè jo soc de Terrassa, fins a la Vall d'Aran. Hòstia, em vaig quedar esgarrifat. Amb grandíssims productors no tenen capacitat per vendre el seu propi producte. Una tenda tancada. Si hi ha algú, truca'm que estic amb el meu pare. El truco, amb ell, amb samarreta, que està fent una obra no sé on i no sé quan. L'ofici és molt dur. El que tu no pots dir és jo preguntar-te quin és el millor oli que tens. El millor oli és una varietat bocaruda, una varietat que tenen allà, molt collonuda, poca producció, però saps què? Queda't l'arbequina perquè menys problemes, el preu està molt bé, però tu em podràs baixar tota aquesta... M'ho podràs baixar a Barcelona? Hòstia, un problema. Jo només baixo els dimarts, quan porto el meu avi al metge, ho posaré dintre del cotxe, però només m'hi caben 10 garrafes. I anem malament. En canvi, te'n vas a Itàlia, pares en un lloc, demanes oli, produït a Catalunya o a Espanya. El podríem aquí, el venen allà. T'han vengut l'oli, la coca, la sogra, la iaia, el cotxe, la casa, i surts encantat. En canvi aquí no li donem valor a tot això. Avui en dia, per estalviar amb diners, el que fem és no volem pagar, és a dir, tots creiem en el producte de proximitat, en el producte de qualitat, però al final la majoria van a comprar el econòmic, el que surt d'oferta i el que està a punt de caducar. Hosti, un préssec, si s'acaba la temporada, està caducant. Anem-lo a buscar, anem als mercats, anem a llocs, a fires com aquestes, per veure els grans productes que s'estan fent, no? Perquè una vegada una reflexió, és el que comentava la Pepa, jo al final soc cuiner. Jo el meu BGB ha sigut un 8è molt suspesos, de veritat, i no m'hagués pogut imaginar mai que m'haguessin a buscar a mi per donar conferències a Harvard. Universitat de Harvard, als Estats Units. Molt fort, És a dir, que jo treia suspensos. És a dir, treia unes notes de pena. I que vinguin a buscar és que fem alguna cosa diferent a ells. I no és només creativitat. No és només, és producte. I el producte el tenim a tot arreu del món. Jo viatjo, jo tinc projectes a Xina, a Japó, a Brasil. Hosti, valoren moltíssim el nostre producte. Aquí no. Aquí ens costa, perquè és d'aquí. És d'aquí, és barat. Què vols dir, és barat? Hi ha un ofici darrere, hi ha una família, hi ha un producte, es fa malbé, el clima, el temps, 1000 coses. Tot encareix el producte. El problema moltes vegades és que hi ha masses intermediaris i aquests intermediaris el que fan és encareixen el producte. Aquest tipus de fires està molt bé perquè el que acosten és aquesta persona que té un ofici a un altre que té un altre ofici, que pot ser un cuiner, per donar a conèixer els seus propis productes. Una de les coses que em va fer reflexionar sobre ser padrí o no padrí és que
molta gent diu que és fàcil fer un pa amb tomàquet amb pernil. Sí, si vas a comprar un pa és fàcil, si compres un tomàquet és fàcil i si compres el pernil també. Però si et fas el pa? I si et fas els tomàquets? I si et fas un pernil? Els porcs, cuidar-los, secar-los, curar-los... Quin cost té això? Com que ho fem a casa, té un valor de... Ho pagaràs? No. El problema és que avui, moltes vegades, la proximitat està molt maco, està al quilòmetres zeros i tot això, però el que tenim que creure, a més, és amb el valor. És a dir, per mi hi ha tres coses que és l'ofici, el valor i el producte. Són tres paraules que jo crec que en una fira com aquesta tindrien que estar quasi sellades a la pell de tota aquella gent que hi va, o que hi anem, i que sobretot que vol divulgar que el que tenen és un grandíssim producte. A Xina, jo hi vaig moltíssim perquè tinc un restaurant allà i tinc un laboratori. Cuiner, laboratoris, Harvard, estem flipant. Al final jo soc cuiner, torno a dir, jo no soc ningú, soc igual que tots els que estem aquí, doncs sou el remeno d'aquí, tots són la metge. Però jo al final soc com tots, és a dir, i quan viatges te'n dones compte que, hòstia, que et valoren, que te'n vas i et diuen, hòstia, jo me'n recordo la primera vegada que vaig anar a Hong Kong i sortien uns lletreros grossos, però no t'ho pots imaginar, amb la meva cara. Molecular cuisine is coming to Hong Kong. I pensava, estic flipant. I saps què és impressionant més? Un producte com a l'agar-agar, un producte que utilitza més ells que jo, ells sempre li donaven la mateixa utilitat. I en aquella xerrada jo vaig preguntar, amb 1.000 persones allà, vaig preguntar qui sabia què era agar-agar. Aquí pot aixecar la mà, però sigueu francs, no passa res, si no ho sap ningú no passa res. Qui sàpiga realment què és agar-agar? 4, 5, collonut. Allà no hi havia ni una persona que no aixequés la mà. I un català se'n va a Xina i explica l'alta gastronomia vinculada a l'agar-agar. És de l'hòstia, eh? És com si ara fes aquí una xerrada del fuet, aquí no interessaria. Per què? Perquè tots sabem que és el fuet, o que és una hamburguesa. Te'n vas allà i dius, vale, senyor, vaig explicar-vos què és l'agar-agar. I dius, hòstia, o què? Clar, és impressionant. El que passa que nosaltres tenim la sort de que veiem aquest producte vist des d'un altre punt de vista. Això és el que passa en projectes com aquests i per això primer que estic superorgullós que hagin pensat en mi com a cuiner, torno a dir, no com a divulgador ni com a especialista ni com res, sinó com a cuiner per apadrinar una fira com aquesta, perquè trobo que hi haurien d'haver-hi moltes més fires com aquesta per reconciliar a la gent de que s'ha d'agafar el producte nostre, donar valor al producte nostre i que, torno a dir, tenim que donar molt valor al valor. Jo penso que aquest té que ser quasi el leitmotiv d'un tipus de fira com aquesta perquè som el que som pel que tenim i moltes vegades ens tenim que venir la gent de fora per valorar realment el que nosaltres tenim. A Harvard, l'última ponència després de 5 anys, imagina't si no s'hi va quedar clar res, que hi ha premis Nobel, diputats, consellers, expresidents, als Estats Units, ojo, sí, vaig tornar a preguntar on era la producció més gran d'olis del món i em van dir Itàlia. Ja anem bé, tots els grans intel·ligents del món, i només van haver 3 persones que van dir Espanya. Però què passa? Que ens ho compren a nosaltres i ho venen allà, perquè ells li donen valor. Què val el valor? L'ampolla que va amb or, que no és ni or, és perquè d'alumini, li dona un valor de la leche, però aquí no li donem valor. Comencem a donar valor a les coses perquè aquí hi ha un ofici, aquí hi ha un gran producte i sobretot crec que tenim que fer pedagogia als nens, els nens vagin als mercats. Jo m'he quedat impressionat de la quantitat de gent que hi ha avui al mercat, m'he quedat al·lucinat. Pensava que hi hauria molta menys gent, això vol dir que la gent està conscienciada que estan als mercats, està de collonut, però m'agradaria saber el que compren. Perquè a vegades diuen que les sardines cares, potser és que no és època de sardines, compra una altra cosa. Al final fer una recepta avui en dia no és agafar un llibre i dir, hosti, és que no hi ha pebrots, no li posis pebrot, no passa res.
perquè a vegades una recepta avui en dia, si no hi ha tots aquells ingredients, no es fa la recepta. La meva àvia cuina en qualsevol cosa, i avui fa mandonguilles amb sèpia i demà la faran popets. La meva àvia. Al final, aquesta de supervivència i d'aprovatjament, aprofitar tot allò que realment tenim, perquè tirem moltes coses a la bessura. Jo penso que tenim que estar conscienciats de no tirar tantes coses i que si hi ha productes que s'acaben de temporada, donar-li valor, perquè el que parlàvem, que a vegades els préssecs són més bons ara que abans. Són més gustosos i tal, no? Però, hòstia, anem-los a buscar. No vulguem ser els primers en tenir els primers pesos de llavaneres, no volem ser els primers en tenir els primers préssecs, perquè a vegades estan verds. Això és com els olis, tothom vol tenir el primer oli, la primera prensada, el primer dia. Però escolta, si està verd, però és igual, dura més. No l'agafis, no toca, no? Vull dir, no vull allargar més perquè podria explicar 50.000 coses. Primer, supercontent de ser padrí d'aquesta iniciativa, us esperem a tots, val? A qualsevol pregunta o consulta que pugui haver-hi estarem encantats de contestar, però que tingui molt èxit, pel que estàvem comentant està tenint molt èxit d'afluència de gent i estic molt content de peregrinar i que moltes gràcies per estar aquí.